Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa facilitarà la instal·lació d'estacions de telefonia mòbil i ho farà en edificis municipals. La intenció és garantir una bona cobertura a tota la ciutat i assegurar així l'accés de tothom a la xarxa de telefonia mòbil. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament acabarà l'any amb un increment del pressupost superior als 2 milions d'euros. La xifra respon a unes aportacions de l'Estat que el consistori no havia contemplat, ja que els comptes no han patit desviacions importants. La llar de l'ancianitat podria autofinançar-se a partir de l'any vinent. La continuïtat de la vessant social de les antigues caixes catalanes i de Caixa Terrassa sembla garantida gràcies a la implicació del BBVA. Del 25 d'octubre al 17 de novembre torna la tardor de caça i bolets. Fins a 27 restaurants ofereixen menús de temporada. A més, es consolida la Fira del Bolet de Sant Pere amb exposicions, venda i degustacions. El Terrassa pot fer-se amb el liderat de la tercera divisió si diumenge guanya el camp de la Rabitenca i Rubí Muntanyesa no aconsegueixen la victòria. Tot i les baixes, els agarencs buscaran emportar-se els 3 punts en un dels camps més complicats de la categoria. Als esports repassarem l'última hora del conjunt de Miqui Carrillo, tot i que l'actualitat passa també per Jaume Leiva. L'agarenc ha de passar pel quiròfan per solucionar els problemes que arrossega el maluc. Veurem quins són els seus propers reptes, així com una nova iniciativa per promoure el tenis taula a la nostra ciutat. Assegurar una bona cobertura mòbil arreu de la ciutat. Amb aquesta intenció, l'Ajuntament de Terrassa facilitarà la instal·lació d'estacions base en equipaments municipals, un procés que el consistori vol fer de forma ordenada, equilibrada i segura. L'Ajuntament facilitarà la instal·lació d'antenes de telefonia mòbil a equipaments municipals per assegurar una cobertura de qualitat a tota la ciutat. El consistori ha fet un estudi per determinar quins edificis són els més adequats per acollir una antena. Al final del procés de selecció n'han quedat 26, que són inicialment vàlids per instal·lar-hi una estació base. El principal objectiu de la mesura és garantir que tothom tingui accés a la xarxa de telefonia i, per tant, també a internet i a dades mòbils d'última generació. La comissió i les operadores hauran de determinar ara a on s'instal·laran les noves antenes a les que es podrà fer un seguiment i un control més fàcils pel fet de situar-se en equipaments municipals. En aquest sentit, qualsevol persona pot saber a través d'una web municipal on són les antenes que hi ha a la ciutat, a quin operador pertanyen i altres dades. A la mateixa adreça també es poden consultar els volums de radiacions electromagnètiques que generen. Segons les dades obtingudes pels sensors, els nivells a Terrassa són molt inferiors als llindars de seguretat establerts per la llei. IPCC i Iniciativa presentaran una proposta conjunta al ple del mes d'octubre. Demanaran al govern català una nova normativa comercial, un text que reguli específicament les zones comercials urbanes, una proposta impulsada per Terrassa Centre. El Partit dels Socialistes i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa presentaran una proposta de resolució conjunta en el ple d'octubre per demanar al govern català una normativa específica que reguli un nou model de gestió per a centres comercials urbans. Aquest sistema es coneix com a Business Improvement District i ja s'aplica a diferents països europeus i americans. Consisteix en un marc obert d'actuació on els propietaris promouen el desenvolupament empresarial i comercial d'una zona compartint les despeses de diversos serveis mitjançant el pagament d'un tribut específic. La proposta de resolució de l'equip de govern està impulsada per Terrassa Centre en suport a una iniciativa de la Fundació Comerç Ciutadà de Catalunya que demana a la Generalitat la regulació de les àrees de promoció de l'economia urbana i l'instrument tributari que en garanteixi el finançament. Socialistes i Roig Verds volen aconseguir el màxim consens de totes les forces polítiques del consistori per impulsar la tramitació d'aquesta fórmula que pretén facilitar la millora del finançament i la gestió de les zones comercials urbanes. Terrassa Centre forma part de Comerç Ciutadà junt amb els nuclis comercials de 10 localitats catalanes més. La Fundació representa més de 4.500 establiments i 3.500 empresaris que generen un volum de vendes de gairebé 600 milions d'euros i que proporcionen 8.400 llocs de feina directes. Iniciativa per Catalunya Verds denuncia la manca de places públiques en residències per a gent gran.
Per aquest motiu, demanarà al ple que reclami solucions a la Generalitat. La formació vol que es mantinguin els ajuts a les persones més necessitades. Així podrien ingressar els familiars en residències privades mentre no hi hagin places públiques. En aquest sentit, Iniciativa reclama la construcció de les residències compromeses a Terrassa, en especial la de Sant Pere Nord. A més, Iniciativa també ha manifestat de nou la seva oposició a les retallades en la llei de dependència. I l'Ajuntament està tancant el pressupost d'aquest any. I sembla que, tot i el context de crisi, les xifres estaran força equilibrades. De fet, el consistori espera poder acabar el 2013 en números positius. L'Ajuntament de Terrassa acabarà l'any amb un increment del pressupost superior als 2 milions d'euros. Això serà possible gràcies a unes aportacions de l'Estat que el consistori no havia contemplat i que finalment s'han confirmat, i a que els comptes no han patit desviacions importants ni pel que fa a ingressos ni en l'àmbit de despeses. N'ha informat el responsable d'Hisenda en comissió informativa als grups de l'oposició. Alfredo Vega ha afegit que la liquidació de 2011 ha estat favorable i pràcticament a zero, tot i que pensaven que podia ser lleugerament negativa. Tot plegat fa que es pugui i acabar l'any pràcticament en equilibri, possiblement amb un petit superàvit i complint amb totes les obligacions. Tenint una normalitat, per molta gent dirà que no és notícia, però realment pel que estem treballant en aquest tema és una gran notícia, precisament, que mantenir aquesta normalitat, perquè precisament la situació cada vegada és més greu, igual que afecta les persones, que és veritat, moltes persones, ens afecta també a les administracions. Pel que fa al pressupost municipal per al 2014, des de l'Ajuntament esperen que es confirmin els comptes de la resta d'administracions per començar a concretar els propis. De moment es coneix que les aportacions de l'Estat es reduiran d'un 3,5%, el que significarà 1,5 milions d'euros menys per Terrassa. El consistori espera corregir part d'aquest decrement amb la liquidació del pressupost de l'any 2012. Respecte a la Generalitat de Catalunya, la situació és d'incertesa, ja que actualment treballen en pressupost prorrogat de l'any passat i encara no han presentat el projecte de pressupostos per l'any que ve. I el proper dijous es celebra el ple extraordinari sobre ordenances. Convergència i Unió ja ha pensat que votarà en contra de la proposta de l'equip de govern municipal. Els nacionalistes critiquen l'increment mitjà de l'1,5% en impostos i en taxes municipals. Convergència i Unió votaran contra de la proposta d'ordenances municipals. No veuen bé que s'augmenti encara més la pressió fiscal als ciutadans amb un increment de l'1,5% en diversos tributs. Segons els nacionalistes, en els últims 3 anys, els impostos municipals han superat l'increment de l'IPC. A més, diuen, aquest any s'ha calculat en base a l'índex d'agost, superior a les previsions que hi ha pel tancament de l'any, que és el que s'hauria d'aplicar. S'hi oposa especial atenció en l'impost de béns immobles. Des del 2011, l'IBI s'ha incrementat en un 20%, sobretot per l'augment del 10% imposat pel govern espanyol i que, segons els nacionalistes, l'equip de govern no ha volgut rectificar. Per Convergència i Unió, l'Ajuntament prioritza les empreses municipals altament endeutades en lloc dels ciutadans. Pere Navarro i Jordi Ballar, en ple procés de crisi econòmica, fan un increment de la pressió fiscal a Terrassa com feia molts anys que no s'havia viscut. I, per tant, el que fa l'Ajuntament és protegir els interessos de l'Ajuntament en forma de defensa del seu patrimoni i fer front a l'endeutament que ells mateixos han generat en lloc de pensar directament en les persones concretes. Convergència i Unió també demana a l'equip de govern que retiri la proposta de la nova taxa de pisos buits. Dubta que s'acabi aplicant i considera que hi ha altres instruments molt més eficaços i de fàcil aplicació. Un cop més, els nacionalistes lamenten que el debat de les ordenances i el de pressupostos es facin per separat i en dos plens diferents. Doncs també el Partit Popular ha mostrat el seu desacord amb les ordenances. Els populars ja han anunciat que votaran en contra. A més, s'han tornat a demanar la congelació de tots els tributs i taxes municipals. El grup municipal del Partit Popular ha reiterat en roda de premsa que no donarà suport a la proposta d'ordenances fiscals per a l'any 2014 de l'equip de govern. El PP vol que es congelin tots els tributs municipals. Les ordenances es debatran en el ple extraordinari del 31 d'octubre. Els impostos i taxes apujaran una mitjana de l'1,5% segons el projecte del govern, tot i que les taxes com ara la de residus s'incrementa d'un 2%.
El Partit Popular es queixa de la manca de voluntat política de l'equip de govern de no voler fer el ple d'ordenances juntament amb el de pressupostos. També critica el que considera incapacitat per gestionar els tributs municipals per tercer any consecutiu. Per tant, portem uns anys d'increments importants que es venen acumulant i que suposen una part important d'impostos i taxes, doncs pràcticament en 3 anys un 10% d'increment. Sembla ser que sigui l'únic que sàpiguen fer davant del que és la política fiscal o tributària des d'un ajuntament on hi ha capacitat de decidir. L'única política que saben aplicar és la d'incrementar impostos i taxes. I per nosaltres il·lustra una incapacitat absoluta de gestionar polítiques tributàries. El Partit Popular ha presentat de moment un total de 31 esmenes a la comissió informativa. Cap d'elles ha estat acceptada. Aquestes se li afegiran les noves en el dia del ple. A grans trets, el PP proposa un esforç per evitar l'augment de la càrrega impositiva dels ciutadans. També es vol fomentar l'activitat econòmica i el consum. Figura així mateix la proposta de millorar les bonificacions en el pagament anticipat dels tributs, facilitar el pagament fraccionat o endarrerir el pagament de l'IBI, entre d'altres. L'obra social de l'antiga Caixa Terrassa sembla garantida, sobretot gràcies a la implicació del BBVA en els diferents projectes que estan en marxa. Així s'ha posat de manifest en l'acte celebrat aquest dijous al Centre Cultural. La llar podria autofinançar-se a partir de l'any vinent. És una de les notícies que els responsables de l'obra social a Terrassa han exposat dijous al Centre Cultural. I és que la continuïtat de la vessant social de les antigues caixes catalanes i de Caixa Terrassa sembla garantida gràcies a la implicació del BBVA, tot i un complex procés financer que va comportar la desaparició d'UNIM. No ha sigut una història d'èxit. Quan passes llista de tot el que ha passat en aquests anys, no podem estar-ne contents. Tampoc és el que podríem haver sigut. Si ens plantegem comparativament on estem, jo crec que estem bé. Estem continuant, diria, la totalitat del que era l'obra social que fèiem directament les antigues caixes. Hi ha una raó molt més potenta que la mera continuïtat perquè BBVA sigui avui aquí col·laborant amb les fundacions. I aquesta raó és el compromís. És el compromís amb la societat i amb Terrassa. FUPAR i el mateix Centre Cultural són les altres dues entitats que reben també el suport del BBVA. Ho fa especialment el segon, que en els darrers 2 anys ha reduït en un 50% el dèficit acumulat. Són dades que criden a l'optimisme, però també a la responsabilitat. Totes aquestes reduccions i tot això que estem fent, ho hem de continuar fent, però jo penso que ha de ser mantenint la qualitat i mantenint tot aquest esperit humà que està darrere totes aquestes fundacions. La bona sintonia entre la Fundació Antiga Caixa Terrassa, la Fundació Antigues Caixes Catalanes i el BBVA ha quedat palesa en un acte al qual han assistit l'alcalde de Terrassa, representants municipals i del sector econòmic i social de la ciutat. L'actuació del grup coral Sinfònics ha posat el punt final a un acte que ha volgut refermar el compromís de Terrassa amb l'obra social. Canviem de tema. Operació policial contra una xarxa d'explotació sexual. La Policia Nacional ha desarticulat una banda que, presumptament, havia obligat a prostituir-se més de 200 dones. Les víctimes d'origen romanès eren forçades a la prostitució en carreteres. També el Club La Bombonera de Terrassa i les Palomes de Manresa. La banda captava les dones a Romania i les explotaven per pagar el deute del viatge. Entre les víctimes hi ha 4 menors d'edat i una noia amb discapacitat psíquica. Segons la policia, una de les dones de 24 anys va acabar suïcidant-se. L'operació ha permès detenir 9 persones, una d'elles a Terrassa. I concentració d'aquest matí als jutjats de Terrassa. Un grup de persones s'ha manifestat en suport a Ivonne García, una treballadora de l'empresa Europastri, acomiadada el passat mes de juny. Segons Comissions Obreres, es tracta d'un cas evident de persecució sindical. Per aquest motiu, han volgut mostrar el seu suport a Ivonne García el dia que el cas ha arribat al jutjat.
Fons de Comissions Obreres han explicat que la treballadora havia destacat per la seva activitat sindical, un fet que relacionen directament amb el seu acomiadament de la companyia. En Europastri, despiden al que lucha. Més coses. Nova edició de la tardor de la caça i el bolet. Fins al 17 de novembre, molts restaurants oferiran menús amb aquest producte com a gran protagonista. La proposta es completa també amb la ja tradicional Fira del Bolet a Sant Pere. Del 25 d'octubre al 17 de novembre torna a Terrassa la tardor de caça i bolets, que arriba a la sisena edició. Ho fa com és costum els darrers anys, unint d'una banda les jornades gastronòmiques, en la qual s'impliquen fins a 27 restaurants, oferint menús de temporada, i la ja consolidada Fira del Bolet de Sant Pere, amb exposicions, venda i degustacions que, com sempre, es podrà visitar a la plaça del Triomf. Aquest cop serà el dissabte 9 de novembre. Hem d'aprofitar la inèrcia dels anys anteriors. O sigui, cada fira que hem fet ha sigut un èxit, i cada cop hem anat arrossegant a més gent. La tardor de caça i bolet s'ha presentat a la Casa Alegre de Sagrera, on s'ha pogut fer un tast dels plats que es trobaran als menús. Arròs amb camagrocs, pernil i germinat de nap, caneló de cèrvol amb salsa de gerds, risotto de ceps amb parmesà i llodrigó a la llet i camagrocs. Des de l'Ajuntament i també des del Gremi d'Hostaleria s'ha valorat la unió d'esforços per tal de tirar endavant aquest esdeveniment gastronòmic. És aquesta, doncs, pensem, la recepta que en aquests moments fa falta, que anem junts, que tinguem noves idees, que aquestes idees siguin creatives i que aquestes idees siguin innovadores. I això és un exemple molt clar d'aquest esperit, d'aquesta ciutat, doncs, que en moments de dificultats també sap repensar-se i també sap pensar coses noves per tirar endavant. Des del Gremi ja sabeu que intentem fer molta activitat, molt moviment, perquè el moviment, per petit que sigui, doncs molt aporta, no? Estem en una època complicada, no hi ha el mateix moviment que hi havia abans, però tot això suma, i l'important és que sopem i l'important és que anem endavant. La tardor de caça i bolet es complementa amb activitats de tota mena, com excursions i rutes pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt-i-l'Obac, aules de cuina al mercat i un pack turístic de cap de setmana. I com cada dia, temps ara per fer un breu repàs al més destacat de la informació esportiva, cosa que fem també, com és habitual, amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que amb notícies relacionades amb el món de l'atletisme, també amb el món del tenis taula, que és un tema que no acostumem a abordar generalment, però que avui serà protagonista a la secció d'esports, però que comencem amb futbol i amb un Terrassa que apunta alt. Sí, anem a veure. El Camp de la Devesa, que és el proper escenari del Terrassa diumenge a les 12 contra la Rapetenca, no és un escenari gens fàcil, sempre és complicat, però s'ha d'aprofitar aquesta bona ratxa que està tenint els de Miqui Carrillo. 5 victòries en 6 partits fa que puguem parlar del moment dolç que viu el Terrassa. El Camp de la Rapetenca no serà, com diem, un fàcil sumar un nou triomf, però els de Miqui Carrillo buscaran els 3 punts per assaltar el liderat. Això sí, amb el permís del Rubí de la Muntanyesa. El Terrassa Futbol Club podria assaltar el liderat de la tercera divisió aquest diumenge. Tot passa per guanyar el Camp de la Rapitenca i esperar que tant Rubí com Muntanyesa no aconsegueixin la victòria contra Europa i Poble de Mafumet, respectivament. Està clar que la relliscada de Vilafranca ja està oblidada i davant el Palamós, el conjunt de Miqui Carrillo va tornar a oferir una molt bona imatge, demostrant que està en el moment més dolç de la temporada. 5 victòries en els últims 6 partits així ho avalen, 15 punts que han servit per portar els agarencs fins al tercer lloc. Al municipal, la Devesa, el Terrassa pot aconseguir la 7a victòria de la Lliga. Tot i guanyar l'últim partit per 2-0 davant el segon classificat, la Muntanyesa, el conjunt del Montsià porta una trajectòria molt irregular. Va sumar 6 punts en les primeres 2 jornades del campionat, però després va encadenar 7 partits sense conèixer la victòria, amb un balanç de 3 empats i 4 derrotes. Això l'ha portat fins a la 14a posició. Per enfrontar-se a la Rapitenca, Carrillo recupera el defensa Edile i Ivan Álvarez. El migcampista entrarà en la convocatòria i podria disputar els primers minuts de la temporada, una vegada recuperat de la seva lesió. Montero, Isaac Maldonado i David Romo són dubte, i una jornada més seran baixa Pedro García, Marc Vilajosana, Juancho i Oriol Dot. El partit es jugarà a les 12 del migdia i serà dirigit per Carlos Albeda Bárcena, del Col·legi de Barcelona.
no hi podrà ser a l'europeu. Jaume Leiva ha de passar pel quiròfan per solventar els problemes que té el maluc i que l'ha impedit a competir els darrers mesos. L'agrenc diu que no vol precipitar-se, que es vol recuperar totalment per afrontar nous reptes de cara a la propera temporada. Jaume Leiva ha de parar. El corredor terrassenc passarà pel quiròfan el proper 11 de desembre a la clínica de Xaus per tal de solventar els problemes que té el maluc i que li ha provocat calcificacions al cap del fèmur. Una lesió que per a un atleta professional no té cap altra solució que la intervenció quirúrgica. Serà el doctor Manuel Ribas, un dels millors especialistes en lesions d'aquest tipus, qui l'operarà. El temps d'inactivitat per poder començar a córrer serà d'uns 2 mesos. Leiva, que ja porta setmanes sense competir, està fent molt treball cardiovascular i aeròbic aquests dies abans de sotmetre's a l'operació. Aquest divendres, el terrassenc no ha faltat a la seva cita amb el col·lectiu femení del seu club del Parc de Vallparadís, tot i que s'ha limitat a dirigir l'entrenament a sobre d'una bicicleta i a donar consells durant els estiraments. La temporada ja està perduda, descartant qualsevol opció de fer mínima per al Campionat d'Europa de Marató del proper estiu, però vol tornar amb força per afrontar els nous reptes. Sé que l'europeu és una gran porta per totes les atletes i més amb una marató, però bueno, m'ha tocat ara, és aquesta temporada la que he de sacrificar i si tot va bé, doncs prepararem bé una marató a l'estiu, més cap al setembre, pot ser Berlín, ja veurem. Si podem arribar bé a Berlín, arribarem per intentar millorar la meva marca personal i m'agradaria fer... Ja ho parlarem, però m'agradaria fer un estatge una altra vegada en alçada per preparar bé aquesta marató, potser a l'agost marxar a Font-Romeu o a Andorra i així poder dedicar exclusivament per aquesta marató. Abans hauré de veure quan surti el calendari quin dia és el Campionat d'Espanya de mitja marató. També serà un bon test i serà un gran objectiu per intentar una altra vegada estar al podi i per què no aconseguir la victòria com fa un parell d'anys. Així doncs, el corredor agarenc es perdrà algunes de les cites que ja tenia marcades en el calendari, com la Beòvia de Sant Sebastià i dues curses significatives a la nostra ciutat, la Sant Silvestre i la mitja marató de Terrassa. Nos vemos ahora arriba. Doncs bé, Jaume Leiva no el podrem veure a la 15a edició de la mitja marató de Terrassa que tindrà lloc el proper 26 de gener. Precisament, l'organització de la prova, l'associació esportiva mitja marató de Terrassa, ha signat un acord de patrocini amb el BBVA. Amb aquest conveni, aquesta entitat financera segueix la línia de patrocini de suport que provenia d'UNIM i que es va iniciar en el seu moment amb Caixa Terrassa. Es manté així la relació que va començar ja en la primera edició de la cursa l'any 2000. Aquest acord, doncs, en demostra el suport d'algunes entitats a una cita que va més enllà de la vessant esportiva, ja que darrere hi ha tot un seguit d'accions de caire social. Acabarem els esports parlant de tennis taula. Els Amics de Terrassa, l'únic club que es dedica a aquesta disciplina esportiva, organitza aquest diumenge un torneig a la Societat Coral Els Amics. L'objectiu no és un altre que rellançar i promocionar aquest esport entre els aficionats que hi ha a la ciutat. Terrassa havia estat una de les ciutats punteres en el tennis taula a la dècada dels 80 i 90. L'Èpic Casino era el referent d'aquest esport a la ciutat, però la seva secció va desaparèixer, així com la de billar o els escacs. Molts dels seus jugadors i jugadores van marxar i joves amb projecció, com Ramon Mampel o Marc Clotet, han hagut de buscar-se la vida en d'altres clubs. Tot i això, un grup d'exjugadors de l'Èpic van crear fa 12 anys el Club Tenis Taula Els Amics de Terrassa. Entrenen a la Societat Coral i a l'Institut Blanchard, escenari aquest últim dels seus partits com a local. L'entitat, però, ha apostat fort per promocionar aquest esport entre els aficionats que no competeixen federadament. Ja fa 2 anys que els Amics van engegar un programa per endinsar el tenis taula dins l'esport escolar i també entre altres col·lectius. Però aquest diumenge organitza el primer Open Ping Pong per a tothom, una iniciativa que va posar en marxa la Federació Catalana fa uns anys i que ara arriba a Terrassa. Nosaltres, d'entrada, el que volem és promocionar el tenis taula. Després la gent s'enganxa més i ha d'entrar-los a que tingui un recorregut tècnic i formar-se. I finalment, si l'urgent sigui bona competitivament, doncs fantàstic, no? Ja hem passat el nostre club de ser una època essencialment competir amb aquest afany més de que tinguem ping-pong a la ciutat
per molts anys. Com deia abans, Terrassa, ciutat, històricament, de tenir taula. I, bueno, ens agradaria doncs, tornar a crear una mica la xarxa. Volem que tothom, independent de la seva edat, doncs, pugui tenir un recorregut tècnic i aprendre a tenir taula, no? Que molt sovint és diferent que el ping-pong, que tots coneixem així més com a esport d'esbarjo, no? Tant a la web del club com a la plataforma que s'ha creat per aquest torneig hi ha tota la informació. No serà només aquest diumenge, ja que hi ha previstes 5 jornades al llarg d'aquesta temporada, la propera al mes de novembre. Doncs una iniciativa que d'aquí ens alegrem des de Canal Terrassa per promocionar, esperem que sigui per molt de temps, Òscar, el tenis taula, que com comentàvem en aquesta crònica, fa molt de temps que no es parla a Terrassa, malauradament, quan havia sigut una de les places, podríem dir, més importants d'Espanya pel que fa al tenis taula. Però ja a veure si el podem promocionar des de baix. Doncs que torni a recuperar-se i que recuperi del tot el Terrassa, que guanyi aquest cap de setmana i que en puguem parlar dilluns en aquest informatiu. A veure com va. Que vagi molt bé i bon cap de setmana. Vinga, igualment. Adéu. Adéu. Els expliquem ara que el Museu de la Ciència i de la Tècnica a Terrassa ha inaugurat nova exposició. Es tracta de la mostra Abadal i companyia, un recorregut per la història d'aquesta marca de cotxes pionera en la fabricació de vehicles al nostre país. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica exposa els dos únics models d'automòbils Abadal que es conserven al món. Aquesta és la primera vegada que es poden veure junts dos models T45, l'un procedent d'un museu de Portugal i l'altre d'una col·lecció particular. Junt amb els dos vehicles hi ha un hispano-suïssa i un Clement que no desmereixen gens els Abadal, famosos per ser elegants, ràpids i econòmics. Francesc Abadal havia treballat a hispano-suïssa i justament l'empresa hispano-suïssa, a part de la seva pròpia història, la seva pròpia marca, és un referent de tècnics, d'enginyers i de treballadors i d'obrers que tenen un gran nivell. Per tant, haver fet 300 vehicles que es feien quasi bé per encàrrec, jo penso que té un pes molt important i que tècnicament els situa en marques com Rolls, com Mercedes, d'aquest nivell estem parlant, eh? Francesc Serra Malera i Abadal va ser un dels pioners de l'automoció de principis del segle XX a Catalunya, on va destacar en la competició esportiva tant en curses ciclistes com automobilístiques. En el camp comercial va desenvolupar diverses empreses d'èxit fins que va obrir el seu primer negoci dedicat a la reparació, custòdia i venda de vehicles. Des d'aquí va esdevenir un dels millors carrossers del país. Él sabía muchísimo. Entonces se fue a Bélgica, a la fábrica Imperia. Y allí se hizo hacer los chasis y todos los motores como quería él. Sí, se los mandaban y entonces el motor ya funcionaba bien. Lo que antes no funcionaba ya funcionaba de maravilla. Así estuvo durante un tiempo con todos estos chasis que le mandaban de Bélgica. La mostra és un recorregut pels orígens i trajectòria de Paco Abadal, creador de marques de cotxes que ara li han permès fer-se un lloc en la història de la tècnica i la locomoció del país. Abadal i companyia, inaugurada aquest dijous amb la presència de la neta del protagonista, es podrà veure fins a finals de juny. I avui arriba a les sales de cinema Gran Piano, una pel·lícula rodada en bona part al Parc Audiovisual, a Terrassa. Un thriller que ha portat el seu director, Eugenio Mira, a rebre molt bones crítiques al Festival de Sitges. Elijah Wood dona vida a un jove i famós pianista que, després de 5 anys de silenci, torna als escenaris. I ho farà en un concert, literalment, a vida o mort, en què haurà de superar la seva por escènica. També avui s'estrena el drama vitalista Tots volem el millor per a ella, un treball dirigit per la catalana Marc Coll, exalumna de l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, situada aquí, a Terrassa. Los 4 últimos compases de la pieza imposible. Em dic Eugènia Moncada i estic aquí perquè no tinc feina. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Abans, però, recordem que demà entrarà en vigor l'horari d'hivern, així caldrà canviar l'hora. A les 3 de la matinada de dissabte a diumenge passaran a ser les 2. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.